Aquest és un breu mentoratge per animar el personal, per encoratjar l'audiència. Els savis d'Israel indiquen que aquest món és alma de xicra, que vol dir aproximadament un món de mentida, un món de falsetat. Això ens podria desanimar a primer cop d'ull, però tanmateix hem de reconèixer que moltes persones, potser totes les persones, en el fons, tenim un sentit intern que ens fa acceptar i entendre que ha d'haver-hi una veritat. En l'existència ha d'existir alguna cosa autèntica. Hi ha d'haver una essència prístina, elevada i en contacte amb el que és l'essència de la realitat. Hi ha d'haver un quid de la qüestió a la nostra existència. Molta gent, moltes persones, per no dir totes, tenim aquest sentit intern. I per tant, encara que ens trobem en un món que és de foscor i que és de falsetat, arribarà un punt, si Déu vol, que ens comprometrem plenament a cercar aquesta veritat. Quan fem aquest pas i quan ens comprometem a seguir la veritat i a perseguir la veritat, a les primeres etapes d'aquest compromís, els savis ens indiquen que passarà una cosa que ens podrà alarmar, que ens podrà preocupar, que és que augmentaran les dificultats, augmentarà la duresa, augmentarà el repte. Semblarà que tot es confabula per impedir-nos avançar. Els savis diuen: no patiu, això és bon senyal en el fons, perquè això vol dir que us esteu acostant al moll de l'os, us esteu acostant a revelar coses que us canviaran la vida per a bé, que us faran passar d'aquesta duresa que percebeu ara, d'aquesta dificultat que percebeu ara, d'aquesta foscor que sembla que s'ha intensificat, passareu a una etapa nova, en un futur eventual, en la qual tindreu una experiència de la vida que serà sobretot de gaudiment i de plaer i de revelar més i més i més la veritat i la llum del Creador a les vostres vides. Per tant, animar-vos, primer, a entendre que efectivament existeix una essència verídica de la realitat. Segon, encoratjar-vos també a cercar-la, aquesta essència verídica de la realitat. I tercera, a no desanimar-vos quan les coses es posin dures, perquè això senzillament vol dir que esteu a punt de tocar el moll de l'os. Shalom.